primer que em va sobtar va ser la sensació d'espai i de llum. Primer que tot l'espai. Vaig veure que els espais eren molt oberts. Quan va veure va dir que mira quina cosa més bonica. Aquesta forma de minimercat a dins d'un supermercat, que això no ho havia vist mai. Els nois, les noies, tots me coneixen. No és com un súper tan fred, no? Que s'ha buscat com una mica que sigui càlid, que hi hagi un caliu. Si quan ve una ajuda, sempre t'ajuden. Una atenció molt més professional, amb un producte de qualitat. Me vas agafar això? Ai sí, què vol més? Li pujo el carro. Trobo que hi ha molta varietat de producte. I del territori, per mi és molt important. Sempre busquem productors que siguin de la zona i això es valore. El que més m'agrada ara és el que és comprar granels, llegums, les pastes. La secció dels formatges. Et trobes formatges que no trobes habitualment en altres llocs, tant formatges del Pirineu com formatges a vegades internacionals. Les carnisseres són estupendes. A més, es te la fan com tu vols, si la vols prima, si no la vols. Les que fan el pa, sagrades per a mi. I a mi em va sorprendre el pernil, el de tallar el pernil, que puguin tallar-te al moment. El tema dels vins, també. Sobretot si busques un vi de les Terres de Lleida o busques un vi de Catalunya, doncs tens una oferta molt variada. Principalment la fruita, que és del meu poble. Trobes totes les fruites tallades, estan molt ben seleccionades, vull dir, les tropicals, fan combinacions. La verdura també m'agrada perquè és molt fresqueta. També les verdures que estiguen ja tallades i posades en unes broixetes per poder posar directament al foc. La secció de peixateria de Zunca treballa principalment amb peix que ve d'aquí del Mediterrani. Demanes un peix i dius vull de tal manera i te trauen totes les coses que no serveixen del peix. Aquest producte fresc, perquè el recorregut és molt curt des del mar fins aquí. Un supermercat per anar a comprar, però diferent, al mateix temps cultural, gastronòmic. D'aquest concepte que ha tingut sempre Zunca, d'intentar sempre ser innovador. Llavors, d'alguna forma, ja vas a un lloc que fan coses noves. Hi haurà sales per poder llogar i a més amb un cuiner que et farà el sopar o el dinar, el que es vulgui. Si es vol fer qualsevol presentació, sigui de llibre o d'una exposició de quadres, també es podrà llogar a la sala. Cada vegada que vinc descobreixo alguna cosa que no havia vist abans o que no he vist en altres establiments. Pot ser que aprofitis i diguis, mira, primer vaig a la zona de relax, anar a buscar algun llibre. Jo crec que és un model de compra molt a l'europea. Ja està, filla, el suc és a la casa.